I always knew that I liked this place. Continuem amb les entrevistes als regidors i regidores d'aquest Ajuntament del mandat 2023-2027 i avui entrevistem al Xavier Amate Paz, regidor i portaveu pel grup municipal Junts per Castelldefels a l'Ajuntament. Bon dia, Xavi. Hola, bon dia, què tal? Com estàs? Bé? Doncs mira, vas néixer a l'Hospitalet de Llobregat el 1965 i vas viure a Castelldefels el 2000, llicenciat en Dret, en Investigació de Tècniques de Mercat, economista col·legiat i has treballat durant més de 26 anys a la banca, professional de la banca, i ets pare de 3 fills. Com i quan et dediques o vols començar a treballar en el món de la política? Com ho decideixes, això? Moltes vegades les coses venen rodades, no? Com aquell que diu, no tenia un especial interès, sí que m'havia interessat, sobretot per la política municipal, no? On vius i el que pots fer. I en un determinat moment una persona amiga em va dir si podia contribuir, en aquell moment amb Convergència, a fer el que seria el programa La Vessant Econòmica, no? Per la meva formació i una mica per la meva experiència. Arrel d'això ja vaig entrar una mica en la dinàmica política, número 2 i fins ara. D'alguna manera ha estat una cosa no premeditada, no és aquelles persones, senyora, ha tingut un regidor polític, no, sinó més aviat ha estat una sèrie d'aconteixements que m'han fet que m'impliqui més, sobretot, ja et dic, en la política municipal. I parlant de política municipal, què és el que creus que ha de tenir una persona que es vol dedicar o que té interès en la política municipal? Bueno, jo crec que com en qualsevol aspecte de la vida, no? Si ets un directiu d'una entitat, si ets un empresari, si ets un treballador de qualsevol mena, el que és important és que siguis una bona persona, és a dir, que tinguis principis. Si tens uns principis, una jerarquia de valors, no? Que es deia abans, ben assumida i ben important, jo crec que és la fita que has de tenir per ser un bon polític, si més no, a part d'altres qualitats, no? Com per exemple tenir una capacitat empàtica molt important, no? De posar-se a l'altra banda, i després també molta paciència. Vas ser regidor durant l'any 2011-2013, després el mandat 2015-2019 i finalment el darrer mandat 2019-2023. Quin és el balanç que faries d'aquests anys a la primera línia de la política municipal? Jo el que he vist ha estat una evolució molt important de la ciutat. Una evolució des de molts punts de vista, i no només del que serien les infraestructures de la ciutat, sinó que la ciutat, fins i tot com a marca, ha donat un pas endavant. I s'ha consolidat, espero que continuï així, una ciutat que està al top 10 de ciutats desitjades de Catalunya per venir a viure. Això és bo i és dolent. És dolent perquè l'accés a l'habitatge, que és un dels problemes més importants que tenim a la nostra ciutat, és prohibitiu. I probablement, de fet, la gent jove té problemes per trobar habitatge per aquesta inflació, tant si de propietat o de lloguer. I ara, des de l'oposició, com encares aquesta nova etapa? Doncs d'una manera una mica diferent, però en tot cas amb una voluntat de servei a la ciutat important. Jo crec que des de l'oposició es poden fer moltes coses també, i bàsicament és no només auditar, sinó intentar que l'aportació com a un partit minoritari, però que també s'ha de tenir en compte, aquesta sensibilitat que tenim des de Junts pugui extrapolar una mica, no només amb els plens, sinó a les decisions que prengui l'equip de govern, en aquest cas del PP i de SOM, però que tingui en compte altres aspectes que poden matisar i que poden d'alguna manera tenir en compte un partit d'un regidor, però que també és una part de la població. I ara, finalment, si vols, parlem una mica més del Xavi més persona, no polític, sinó quines fites personals o projectes vols encarar ara que estàs una mica més a la part més darrere de la política? Coses pendents, potser, projectes? Sí, sempre hi ha coses pendents. I llavors, quan arribes a una determinada edat, has fet una inversió, sobretot en temps, sobretot en el meu cas des del punt de vista professional, perquè he tingut una professió molt absorbent i que has deixat a banda coses personals que potser
dir, no estic fora, ni molt menys de l'activitat, però sí que m'agradaria reprendre temes que tenia pendents com certs estudis, el tema idiomes i sobretot estar més, que moltes vegades quan estàs a l'equip de govern no ho pots ser, per la teva tasca, diguem-ne, burocràtica, no ho pots fer, estar més al carrer, no? Acabar de conèixer més la ciutat i quan dic la ciutat són les persones, no? Perquè tenim una varietat de persones, de nivells econòmics, culturals, d'origen tan important i tan enriquidor a Castelldefels que m'agradaria aprofunditzar en això. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres i que vagi molt bé. Molta sort, Xavi. Gràcies. Gràcies a vosaltres per la tasca que feu, que és important comunicar i comunicar bé. I espero que pugueu tenir la llibertat per continuar comunicant de la vostra manera. Gràcies, Xavi. That's why